Hola, em dic Catalina Navarro Pont, sóc escriptora i us vull presentar la meva novel·la que titulo Fundestampa i subtitulo Un thriller sobre el periple del bord de Moscou. La novel·la de Fundestampa és una narrativa de ficció, és un mirall de la societat de l'any 1956 en plena dictadura franquista. Encara que són personatges de ficció, us situo en un lloc real com és el barri de Collblanc, a l'Hospitalet de Llobregat i en un temps real. L'eix vertebrador de la narrativa és un grup de vailets, una canalla que viu en el mateix carrer del barri de Collblanc. Un carrer que a la part de dalt toca un mur que envolta una fàbrica anomenada Fundestampa, d'aquí pel títol de la novel·la, i que té una ximeneia que gairebé a diari escupa un fum negre que empastifa tot el que toca. L'objectiu que he tingut per escriure la novel·la de Fundestampa és fer una denúncia subtil d'un temps que hi havia injustícia, pobresa, submissió de la classe treballadora, i he creat unes històries que s'entrellacen amb una trama comú on s'hi pot llegir passions, amors, infidelitats, injustícies, codícies, maltractament policial, hipocresia salvatària, fals patriotisme. Fundestampa és un thriller que es fonamenta en un soldat desertor del servei militar que ha de fugir perquè en l'Espanya de la dictadura franquista un noi que desertava ja tenia la sentència dictada. També es fonamenta en un enigmàtic mecenes amb qui obriran una trama perillosa i després es fonamenta en la descoberta de l'amagatall de l'or de Moscou que no va arribar tot a Moscou. Fundestampa és un llibre que pot interessar tant a la gent jove perquè quedaran encuriosits de les històries d'una època que no han viscut com a la gent gran que es trobaran immersos en un temps passat. Moltes gràcies.